La Vall de Boí és un dels grans focus de l'art romànic català per les singularitats arquitectòniques de les esglésies, per l'inconfusible perfil dels seus campanars i, sobretot, pels conjunts escultòrics i pictòrics que les decoraven, com ara el davallament d'Erill avall i les pintures murals de les esglésies de Boí, Santa Maria i Sant Climent de Taüll. Les pintures murals de Sant Climent de Taüll, i particularment les de l'absis central de l'església, són considerades una de les obres mestres de l'art romànic. Podem observar com les figures humanes apareixen subordinades a un marc que determina la seva posició en el conjunt. Això és una característica de la plàstica romànica que, d'alguna manera, tradueix una concepció del món rígidament jerarquitzada, típica de la societat feudal, en la qual tothom havia d'ocupar el lloc que tenia predestinat, sense possibilitat de trencar l'ordre establert. La representació prescindeix de qualsevol referència a la natura i al paisatge, i és marcadament plana, sense profunditat. Els fons són constituïts per franges de color i tampoc no hi ha jocs de llums i ombres. Les figures són perfilades amb traços gruixuts i colors intensos, i transmeten una forta sensació de gravetat i severitat. Els rostres, força hieràtics, són representats d'una manera molt esquemàtica i destaquen, sobretot, pel protagonisme que hi tenen els ulls. Les mans també tenen un protagonisme destacat, mentre els cossos estan completament embolcallats per la indumentària. Fixem-nos com aquest protagonisme dels ulls i de les mans té un alt valor simbòlic, confirmat per les dues imatges que centren els arcs triomfals, precisament la mà de Déu i l'anyell amb set ulls, tal com el descriu l'Apocalipsi. La mà és símbol de poder i d'autoritat, mentre que els ulls són símbol d'il·luminació espiritual i de saviesa divina. Aquesta idea de la il·luminació espiritual és reforçada per la inscripció que es llegeix al llibre obert del Crist en Majestat. Ego sum lux mundi. Jo sóc la llum del món. La representació del Crist en Majestat, encerclat per una aureola o màndorla i rodejat per l'anomenat tetramorf, és una de les imatges més insistentment repetides en tota la plàstica romànica. La seva font es troba a l'Apocalipsi, on hi ha descrita la visió següent. Vet aquí que un setial havia estat posat al cel, i sobre el setial hi havia un ésser assegut. I l'assegut és d'aspecte semblant a la pedra jaspi i a la sardònica. Entorn del setial hi ha un arc de Sant Martí d'aspecte semblant a la maragda. I deixant enmig el setial, quatre vivents plens de rínxols pel davant i pel darrere. El primer vivent semblant a un lleó. El segon vivent semblant a un brau. El tercer vivent té el rostre com d'home, i el quart vivent és semblant a una àliga d'ales desplegades. Tradicionalment, aquests quatre vivents han estat considerats símbols dels quatre evangelistes. A Sant Mateu correspon el rostre humà. El lleó és el símbol de Sant Marc, i el brau el de Sant Lluc. Finalment, l'àliga identifica Sant Joan. Al semicilindre de l'absis hi són representats uns apòstols i la Mare de Déu com a representació de l'Església que segueix Déu. Cadascuna d'aquestes figures és identificada per una inscripció, recurs molt habitual en la plàstica romànica. La figura de Maria, la Mare de Déu, destaca per l'original forma de la toca que li cobreix el cap i per la copa que porta. Probablement, una d'aquelles copes d'or plenes de resines aromàtiques a què fa referència l'Apocalipsi i que simbolitzen les pregàries que les persones adrecen a Déu.